Nosaltres no dubtem de que quan alguna persona d'Alboraya se senta en el ple és perquè vol defensar el bé general i en el cas del ple d'Alboraya el bé dels veïns d'Alboraya. Quin és el problema? Pues que moltes voltes cada un té una forma de pensar i de pensar que defensa el bé general d'una forma o d'una altra. I dit això, nosaltres també anem a votar en coherència, mantenint la postura del mes de juliol, però de mesos i d'anys abans. Nosaltres hem dit per activa i per passiva que el conveni d'Alcampo era molt perniciós, sobretot les condicions per al poble d'Alboraya. Actuarem en coherència, anarem al contenciós, el perguerem, i ara pensem que el defensar el bé general passa per acabar en aquest conveni. També pensem que en la situació en què està el nostre poble i en general el món, la paraula negociació és bàsica i el que acabem en aquest conveni no vol dir que trenquem les relacions amb l'empresa i que la vocació de l'Ajuntament, de tots, de la posició i del govern, no siga negociar en Alcampo per a que, sobretot, l'Ajuntament hem de velar per els interessos del poble, l'empresa ja s'encarregarà de defensar els seus interessos i entre tots crear una nova relació amb l'empresa perquè la que plantejava el conveni era una relació molt viciada amb unes condicions molt gravoses. Jo sempre recorde la famosa clàusula dels 6 milions i en definitiva votarem per coherència i votarem a favor de la desestimació de les al·legacions que ha plantejat l'empresa.